Digue'm tu què és el que vols, digue'm tu què és el que vols, abans que acabi el dia. Caminar per la capital de Polònia és veure el seu passat en cada cantonada. Digue'm tu què és el que vols. El de les guerres, el de l'època comunista, el religiós i cada vegada més l'avantguardista, el modern. Una ciutat que l'any 1939, amb la invasió dels nazis, va ser totalment destruïda. El casc històric, no obstant això, va ser reconstruït als anys 50 i avui en dia és considerat Patrimoni de la Humanitat i un dels punts amb més vida de tota Varsòvia. Vinga, Varsòvia! Stalin va regalar al poble polonès este edifici, el Palau de la Cultura i la Ciència, un símbol que recorda els més de 40 anys de comunisme a Polònia. És terra de músics com la nostra i així van néixer referents com Frédéric Chopin, considerat el millor compositor polonès de tots els temps. I any rere any són moltíssims els valencians que venen ací per a estudiar en una de les universitats amb més prestigi del món. Arrenquem un nou viatge en una ciutat plena de contrastos on la nit pot ser màgica. Avui, a Valencians al món, descobrim Varsòvia!